Oi, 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 que tinc visita! Ai, ai, ai! Què passa? Sí, què tal? Petó. Vinc a tota velocitat Ja et veig, des ja. del convent perquè estava veient i dic, jo vinc allà perquè vull fer-ho aquí. Jo vull fer aquest joc aquí. Escolta, he portat el mòbil. Has pucat ja, Carlos? No, No? vull fer amb tu. I vols aquest cotxe o què? Aquest cotxe serà meu. Posaria Ambient. 4,98. Posem mini, vale? Mini, 4, mini i posem 4, m'has dit? Vinga, sí, posem. 4, Posa un. 98. 4,98. Molt bé. I ho enviem al 5024. Això mateix. Ta-ta-tan. Molt bé. Esperem una mica, Ai, a veure. Carlos. Ja Això està. què vol dir, Marta? Què A vol veure. dir? Ai, ai, ai. Què vol dir? Ai, ai, ai. La teva puja és única i està per damunt de la guanyadora. És única la teva puja, però està per damunt de la guanyadora. Única. És única, és única, és tan única. Marta, moltes gràcies, Marta, perquè jo m'emporto, ho sento moltíssim per tots vostès, però aquest mini és on porta el presentador del Catalunya Opina. No, Carlos, t'has confós. Perdona, jo, Marta, moltes gràcies, molt amable, però jo me'n vaig. No. Serà possible? Carlos, no. El presentador s'emporta del Catalunya Opina. Però és que no seu aquest cotxe. Mare de Aquest Déu, cotxe que no és seu, maco a aquest veure. cotxe. És una Marta, puja única, Marta, una puja única. Marta, No, que ja Carlos, està. no seu, és una puja única, però és més alta que la guanyadora. Escolti, sisplau, vol sortir d'aquí? Que em farà malbé el meu mini, Vol sortir d'aquí, sisplau, que el cotxe és meu, que he guanyat jo, escolti. Surti d'aquí. Capellan. El mini no és teu, capellan. Escolti, senyor Capellan. Germán, el mini no és meu perquè algú em vol dir per què el mini no és meu? Perquè el mini no és meu. Surti d'aquí, per favor. No, Capellan.